Són un munt de gent i estan ocupant tota la carretera. Venen molt forts. Estic acollonida. Ei, què veieu? Què veieu? He vist gent amb plomes al cap, pallassos amb espases, he vist canalla amb perruques estrafolàries, he vist gent molt boja, us ho dic seriosament. Canten i ballen com si el món s'hagués d'acabar demà. Són una verdadera marea humana. La situació és crítica i mereix una resposta immediata. Què fem? Què fem? Només veig una opció. Si no pots contra ells... Busqueu-vos una distressa. Deixa't portar pel Carnaval. A la xarxa Més.